Bueno, sí, és el que tu dius, esperàvem una altra classe de partit, esperàvem tindre nosaltres la posició de la pilota, sí que a la segona part potser hem dominat més nosaltres, no? Però és que el Flix ha plantejat un partit, jo crec que molt intel·ligent. Ells potser han tingut una mica de sort al gol, no? Al minut 13 s'han adelantat en la falta, que la pilota toca la barrera, no?, i despista el nostre porter. Però realment jo vull destacar el partit tan intel·ligent que ha fet el Flix, no?, i nosaltres crec que no hem sapigut llegir el partit. La lectura l'han fet errònia. A partir del minut 13 el gol del Flix ens fica molt nerviosos i busquem un joc massa directe, cosa que ha facilitat la faena a la defensa del Flix. Sobretot el que et comento del joc directe, ells simplement s'han posicionat molt bé al camp, jo crec que tàcticament el Flix ha estat per a mi perfecte, no? I ja et dic, han tingut la fortuna de poder adelantar-se molt prompte al marcador i a partir d'aquí han sabut controlar molt bé el joc, simplement estan tàcticament ben posicionats, sortint a la contra i inclús ens haguéssim pogut fer el 0-2 a la segona part perfectament, no? I nosaltres no hem sabut llegir el partit, el que te dic del joc tan directe, sense jugar, sense tindre joc interior, no?, per als nostres pivots per a després poder obrir bandes, que és que realment nosaltres fem mal perquè tenim gent molt ràpida i avui no hem sabut aprofitar. La veritat és que no, jo des del camp no me mullo, no m'agrada parlar dels àrbits, ells tenen la seva faena, és molt complicada i realment si no veig les repeticions jo tampoc no me vull mullar. Per a mi l'àrbit ha estat bé, com tots els diumenges, tots els àrbits i ja està. Bueno, com tu dius, arribem bastant tocadets en quant a baixes d'última hora, 11 jugadors de camp, és el porter suplent. La veritat, en un camp complicat, amb un equip físic molt correós i que ve de perdre pocs partits i menys aquí a casa. Però la veritat és que hem estat molt juntets totes les línies, intentar fer al revés del que faig normalment, que normalment l'As és un equip que juga a la contra i el que hem fet és cedir-los amb ells una miqueta al camp i intentar sortir nosaltres a la contra. La veritat és que ens ha sortit bé, hem marcat, amb una mica de sort, si és cert, amb la falta de porta. Hem tingut alguna ocasió més, la segona part hem patit molt perquè físicament al no tindre recanvis. La veritat és que, tot i no tindre ocasions clares d'Atlas, la veritat és que no érem capaços de sortir de la part de darrere, hem tingut alguna contra, hem tingut la sort del penal però que no l'hem sabut transformar, que hagués estat potser ja el gol definitiu del partit. I a partir de llavors, esperant el resultat, més que el resultat que s'acabés el partit, perquè tampoc, torno a dir, no ens han creat molt perill, eren pilotes llargues, però que la nostra defensa la veritat que està força bé. No saps mai, perquè després d'un partit, quan acabes, dius, ostres, fas la valoració i dius, sí, avui ens ha sortit bé, d'altres dies ho planteges d'una altra manera i penses que et sortirà bé i te surt malament. No ho sé, la veritat és que avui l'equip sí que és cert que potser el fet de tenir tantes baixes i veure's mermats en aquest aspecte, potser l'equip ha treballat una miqueta més del que normalment treballa a l'hora de defensar, no? Sí, el que passa que al futbol el més fàcil sempre és defensar, no? Jo sempre dic que un interior l'incorpores de lateral, en el qual potser sí que tindrà més tendència ofensiva, i Caco és un jugador que al mig del camp us dona molta estabilitat, però que la part de darrere va bé per dalt, té sortida de pilota, sí, molts moviments, però ja dic, en funció de les baixes que teníem. Sí, aquí els 3 punts són sempre importants, vull dir, ara veníem de bastantes jornades sense sumar i més que els 3 punts més que res per la motivació que donen als jugadors, no? Ens toca aquesta setmana de treballar tranquil·lament i preparar bé el partit de la setmana que ve.
Bueno, tot el mateix, nosaltres treballem diumenge a diumenge en funció del... Bueno, ja saps que el tema laboral ens ha fet una miqueta al flix i bueno, la setmana que ve els jugadors que tindrem disponibles, treballem partit a partit i intentem sumar nosaltres i després si els resultats acompanyen bé i si no, doncs, bueno, cap problema.